Doncs estem aquí, com veuràs, un grapat de gent des de ja fa 35-37 dies ben bons, cul gelat i peus gelats, i estem aquí reivindicant moltes coses, a part d'aquesta, cadascú les seves, eh? Però és un tall totalment simbòlic. La utilitat plena que seria un bloqueig total de Barcelona, no, no ho busquem aquí. Aquí busquem que sigui un lloc on trobar-nos veïns, expressar les opinions, fem assemblees, fem bingos, reparem bicicletes... Ai, que bona! La gent de Sant Andreu és un poble d'una consistència i una perseverància molt voluntariosa i, a més, ja us dic, sense violència, sense crispar-se. I això és molt maco. Sí, sí, aquí som. Ja us dic, pot venir la Brimo, ens traurà avui, però tornarem demà. I tan tranquils. I farem un te i una xocolatada. Avui fa 43 dies que s'ha tallat, que portem tallat la Meridiana. Des del desallotjament de l'acampada d'universitat ha canviat el sentit de que ara cada vegada que venen doncs carreguen de seguida. Llavors amb assemblea s'ha decidit que canviem l'estratègia. Passem els semàfors en verd, no es poden dir res i d'aquesta manera doncs, continuem protestant i continuem reivindicant doncs, la llibertat dels presos.